Aquest mes d'agost ha estat molt plujós i la nit del 30 al 31 ja hi va haver un episodi de pluges important i sobretot el 31 al migdia, de mig matí en endavant, hi va haver un episodi de pluges que amb tota la gent que ha parlat de Roda que tenen memòria ja antiga, ningú recordava una pluja tan concentrada en tan poques hores. Durant 3 hores van caure més de 117 litres d'aigua. Bàsicament entre la zona de Roda i de Creixell, perquè a Tarragona van caure 3 litres i a Bonastre 13. El Vendrell pràcticament no va ploure. Aquest episodi va causar forces danys. Nosaltres el que vam veure que es mantenia era una pluja important i sostinguda. Vam activar tot el personal que vam poder de policia. Hi va haver un moment que hi havia 14 persones de la policia circulant amb diferents vehicles per tot el municipi, tallant aquelles zones que ja sabem que quan plou molt, però no tant com l'altre dia, quan plou molt ja hem de tallar els fondos, la Barquera, el carrer Llevant i diversos carrers. Cap aquí es va anar a tallar a primera hora, a partir de les 12 del migdia o així, quan la pluja ja era intensa. A partir d'aquí, per tot el que anava dient les patrulles que anaven circulant, anàvem tallant diferents carrers i se'n van haver de tallar molts, des de la connexió per sota la Nacional 340, però també l'avinguda de l'Avenc, el camí de Cal Llorenç, el carrer de l'Aigua, l'accés a Merimar, en poca estona, que va funcionar molt bé l'obra que vam fer, però una estona es va haver de tallar, però també el camí de Creixell, per sota de l'antiga Oleg Decker, diversos carrers del municipi, molts, el carrer Montsant, va caure un arbre. Hi va haver un munt de fets causats per la intensitat de la pluja que no es pot preveure, evidentment, ni es poden dimensionar els tubs per aquesta quantitat d'aigua, és impossible. O sigui, aquells tubs que ara són d'un metre de diàmetre o d'un metro 30, com és el cas del tub del carrer Blanes, que és on vam tenir l'incident més preocupant i més fort, si l'haguessis de dimensionar per una pluja com aquesta haurien de ser tubs de 4 metres de diàmetre, és impossible. Llavors, la policia, com deia, va anar tallant tota la sèrie de carrers, vam activar també amb Protecció Civil, i el mateix va sortir també amb la furgoneta de Protecció Civil, i anàvem també revisant els tancaments de carrers, perquè en algun cas ens vam trobar que algun veí o veïna, per poder accedir a la carretera nacional o passar de dalt a baix al poble, aixecaven la cinta policial i passaven, cosa que no s'ha de fer mai, però bueno, en alguns casos es feia. I a partir de les 3 de la tarda que va remetre la pluja, doncs vam poder començar a retirar alguna de les tanques, preveient, les vam deixar in situ per si s'havia de tornar a tancar. Ens va provocar incidents importants, com feia, dic jo, no ho he vist mai, aquí a Roda caure aquesta pluja, i en llocs, diversos llocs puntuals, en els més fondos, com és alguns habitatges de l'organització Vives, per tota l'aigua que portava el torrent que va parar al camí de Barà, va ser molt important, també el carrer Llevant, també a les baixades del carrer Pol Ferrada de Montsant, que van a parar a la platja de la Pallisseta, tots aquests punts fondos, però també, com deia, tota la avinguda de la Venga es va haver de tallar durant unes hores, i va estar una part de la brigada doncs, treballant tot el divendres a la tarda. Dissabte al matí vam tornar a sortir a fer un recorregut per tot el litoral i tota la zona nord també, i es van activar també ajudes externes, gent amb retroexcavadores i amb camions per poder netejar. I fins a dia d'avui dimarts, que pràcticament hem normalitzat la situació, a part del carrer Blanes, com deia, que és l'actuació més important, on ja hi ha una empresa externa a l'Ajuntament que està reparant totes les connexions que van quedar afectades. Bé, l'Ajuntament, doncs, evidentment, jo crec que va fer el que va poder. Les obres, jo crec que de conducció allà on estan fetes fa pocs anys han funcionat bé, a part d'aquest fet puntual de la zona de Costa Obrada del carrer Blanes, el Francasset ha funcionat molt bé, l'Eixample ha funcionat, l'Eixample urbanitzat, el primer polígon de l'Eixample, ha funcionat molt bé, hi va haver algun incident al segon polígon de l'Eixample, en carrers que encara no estan urbanitzats, però tota la resta, doncs, o les torres, o el nucli urbà, o això, ha funcionat tot prou bé, podem estar prou contents de com ha funcionat. Sé que hi ha gent afectada amb vehicles, per sort no han patit cap dany personal, cases també afectades. A partir d'aquí, doncs, sorgeix el neguit de què i com ho pots fer. Evidentment, el primer que hem de fer, tots i cada un de nosaltres, és anar a la nostra companyia asseguradora, fer venir els pèrits i que ens valuen els danys, i les companyies són les que ens diran si la nostra pòlissa cobreix o no cobreix aquests danys. Si no ho cobreix, evidentment la companyia pot presentar reclamacions a l'Ajuntament i l'Ajuntament les estudiarà i poden estimar-se o no. No totes aquelles
que es presentin seran estimades, evidentment, vull dir, s'han de complir uns requisits. Tenim editat una informació, veureu que a través de la subdelegació del govern, per tant, ajudes estatals, es poden demanar a particulars i comunitats de veïns, poden demanar una línia d'ajudes per poder reparar els efectes d'aquelles coses que ens hagin fet malbé la tempesta de l'altre dia. L'Ajuntament també s'acollirà, evidentment, per reparar el carrer Blanes, a tot allò que pugui. Estem estudiant, segurament, que ens acollirem a unes subvencions que la Diputació via emergència, per aquests casos, perquè hem estudiat la possible aplicació de la zona catastròfica, però no es donen els requisits. No hi va haver, encara que sembli un contrasentit dir-ho, no hi va haver suficientment dany en valor econòmic com per poder-ho demanar. A partir d'aquí, doncs, sabíeu que seguim treballant i seguim netejant carrers i esperem que, doncs, que no es torni a produir un fet d'aquests un episodi de pluja tan concentrat en tan poc temps. En aquells punts que vam detectar que sí que hi havia errors en el manteniment o en algun punt fins i tot de construcció, i estem actuant per poder-los resoldre el més aviat possible.